Tret de sortida de la temporada de platja a Torredembarra. El Servei de Vigilància, Salvament i Socorrisme estarà operatiu a partir d'aquest dimecres i fins a mitjans d'octubre. Els efectius s'han desplegat a les platges de la Paella i Baixamar i entre finals de juny i mitjans de juliol ho faran a les de Muntanyans i Canyadell. A més, també s'han començat a instal·lar papereres i zones de reciclatge, així com dutxes i rentapeus. Pel que fa a la normativa Covid, es controlarà l'aforament per sectors, com l'estiu passat. L'Ajuntament preveu que la gran majoria dels banyistes no causaran problemes i compliran les directrius del Procicat. Que la gent mantingui les distàncies, que es moguin amb nuclis o bé de bombolles, una miqueta en aquest sentit. També és cert que nosaltres tenim un turisme molt familiar, i per tant partim d'una base que normalment és un turisme bastant responsable i bastant curós d'aquests temes.